Peu dret cap a la dreta, xasse, xatxa de costat, 5, 6, 7 i 8. Xasse dreta, sellor esquerra i sellor dreta. Marquem taig esquerra, taig quart esquerra, kick i un coaster amb l'esquerra. Davant dreta, xatxa, xatxa, esquerra, kick, molt taig, el suiver. 1 i 2, dreta, xatxa, quart esquerra, xatxa, quart dreta, xatxa, quart esquerra, xatxa. Roc davant dreta, girem cap a la dreta, xatxa, roc esquerra, girem cap a l'esquerra, mitja, i ara, roc davant, switch talons, esquerra, dreta, roc amb l'esquerra, un coaster, step, quart pas llarg, taig, esquerra, kick, vol cross dues vegades, i ara punta esquerra, punta dreta, roc, davant esquerra, i marco taló, quart dreta, roc, torno el pes. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 4, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. Dreta 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Roc, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Roc, 1, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. El quart, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. Roc, 1, 2 i 3, 4 i 5, 6, 7, 8. Xasse dreta, sellor esquerra, sellor dreta, taig, kick esquerra, coaster, step, davant dreta, xatxa, esquerra, kick, vol, taig i swivel, swivel dreta, xasse, esquerra, dreta quart, esquerra, roc davant dreta, girem cap a la dreta, xatxa amb volta, roc esquerra, mitja, xatxa, roc i talons, roc amb la dreta i taló, taló, roc esquerra, coaster. Quart de volta a l'esquerra fent, pas llarg, taig, esquerra, kick, vol, cross, punta, esquerra, dreta, roc dreta, canvi esquerra, taló i un roc, step. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 4, 8, 9 i 10, 11 i 12, 13, 14 i 15 i 16, 17 i 18, 19 i 20, 21 i 22, 23 i 24, 25, 26, 27 i 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 i 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 i 46, 47 i 48 i 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Un estom amb la dreta, temps, estom amb l'esquerra, temps, i un jazz box dreta per sobre l'esquerra, quart temps creuant, i 1, 2, 3, creuem 4. Per començar el ball, xatxa dreta. I és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, creuem 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i una altra segona vegada, i jazz box 2, i una tercera per acabar, estom, i jazz box 2, 3, i començarem. Per acabar la paret d'inici serà un altre full, un full turn d'aquests de volta, igual que faig amb la dreta, ho farem amb l'esquerra, per tant faig amb la dreta, xatxa volta sencera, i amb l'esquerra també faré cap a l'esquerra, volta sencera, d'acord? En vez de quedar-me a la mitja, la faig sencera. Jo vull ser grangera, això m'agradaria dir la cançó de Sunny Cowgirls. Perquè no se sent bé. Punta, taig, coaster, step, xatxa, xatxa, kick, vol, taig, i 1 i 2, i dreta, quart, esquerra, quart, dreta, esquerra, roc, volta, roc mitja, i roc, taló i taló, roc, un coaster, quart, taig, kick, vol, cross, un taig, punta, dreta, canvi, esquerra, taló, quart, roc, atenció, temps, jazz box, comencem, i dreta, Sailor, marca un quart, coaster, xatxa davant, kick, vol, cross, i 1 i 2, i un quart, esquerra, i dreta, esquerra, roc, girem, esquerra mitja, roc i talons, taló, roc, coaster, quart, kick, vol, cross, puntes, roc, i roc, taló, quart, comencem, dreta, Sailor, un quart, kick, coaster, xatxa davant, kick, marco, swivel, dreta, quart, roc, girem, volta,
roc esquerre, roc davant, taló, tron, quart, pas, tacs, timbal, tron, timbal, cross, punta, roc, dreta i esquerra, taló, quart, roc, atenció, stop, i ja es pots, cross, comencem, dreta, Sailor, quart, pic, dos step, taxa, timbal, taxi, i dos, i dreta, quart, roc, volta dreta, roc, volta esquerra, roc, mitget, dos step, la quart, taxi, timbal, cross, roc, i roc, taló, comencem! Volta, roc mitjà, roc, talons, roc, la quarta volta, timbal cross, punta, roc i roc. Vinga, atenció, 3 vegades, stop, ja es pots, una altra, stop, una tercera vegada. I comencem. Taxa, timbal, taxi, un, dos i dreta, esquerra, quart, roc amb volta, roc amb mitja, seguim, roc, taló, roc, dos step, quart, timbal cross, punta i punta, roc, taló, i som-hi! I atenció, roc sencera,